Per arrencar este divendres, què vos pareix una mirada cap als barris de València per a conèixer la seva essència, la seva història i curiositats de la mà també d'un xicot molt inquiet, coneixedor de racons del Cap i Casal. Avui ens porta a fer un passeig pel barri d'Exposició el nostre benvolgut Carles Coscollà. Hola Carles, què tal? Bona vesprada. Per on pares? Ui, estàs en un lloc de molta vegetació, molt enjardinat. Com estàs? Sí, què tal? Molt bé. Mireu, estic en el barri d'Exposició, però clarament estic en els jardins de Montforte i avui vos volia presentar este barri d'Exposició així enclavat en el Pla del Real. Tot el món ho coneixerà, però ho delimite. És el barri que està entre vivers, està també l'Avinguda Suècia, ahí tenim el mapa, és quasi un rectangle perquè agarra una part del riu, però tenim per aquesta part vivers, per l'altra banda, que és més curta també, l'Avinguda Suècia, i per dalt Blasco Ibáñez, i per baix tenim també l'Alameda, del tot el món coneix l'Albereda, que ja farem un programa així en Traca de Barris dedicada exclusivament a l'Albereda, però estem enclavats en aquest barri, un barri xicotet de la ciutat de València, un barri que compta amb 7.000 persones, 7.000 només, és poc per al que és un barri de València, que normalment ronden entre les 10.000 i les 15.000 persones, però ens crida l'atenció particularment el que és la sociologia del barri. És a dir, el barri de l'Exposició és un barri que compta pràcticament amb una sociologia molt característica, unes persones molt específiques de la ciutat de València. I en aquest cas, no sé si me sentiu bé des de plató, sí? Correcte? No, res, t'escoltem perfectament. Ara en parlarem d'aquest perfil sociològic dels ciutadans i ciutadanes que viuen, que tenen el privilegi de viure, perquè és un barri que no és desbarat, ni molt menys. Jo diria que inclús el metre quadrat de vivenda és dels més cars de València. Ara en parlaràs una miqueta també d'aquestes característiques sociològiques del barri. Estem en el Pla del Real, com dius. El barri es coneix com el barri d'Exposició. El nom està vinculat d'alguna manera a aquelles exposicions, especialment la de 1909, aquelles exposicions regionals que engalanaven tant la ciutat i que eren tan importants aleshores? Vaja, doncs se'ns ha quedat congelat la imatge i bé, esperem poder recuperar de seguida aquesta connexió. És bonic allò de fer la connexió via Skype i a través i confiant en efecte que els repetidors de senyal ho faran en la senyal, ja no sé si és 4G o 5G, en quin G estem, però vaja, en qualsevol cas no la teníem bona i hem hagut d'interrompre-la. Bé, com dic, està Carles Coscollà disparant aquesta primera traca de barris de la temporada. Ja veiem que si no ens escoltava algun problema hi hauria. Si tornem a marcar el plànol del barri. Estem en el Pla del Real, estem en el barri d'Exposició, delimitat en efecte, com vegeu, per la part nord per el riu, i on l'Albereda té un protagonisme en la personalitat arquitectònica del barri, però no únicament. En el barri podem trobar autèntiques joies arquitectòniques, com és l'edifici popularment conegut de Tabacalera, l'edifici de la fàbrica de tabac. Estava, jo no sé si podrem tornar a connectar-hi, crec que sí, en Carles Coscollà, situat en els jardins de Montforte. Uns jardins pot ser no tan coneguts o reconeguts com els jardins de Vivers, però crec que tot amant primer d'un lloc, d'una quietud, d'una tranquil·litat molt especial. Després, amant de la botànica i en un palauet deliciós i uns estancs meravellosos, crec que el jardí de Montforte és un lloc absolutament imprescindible també per a visitar-lo. Estem veient la seva fastuosa, una magnífica entrada, en aquestes estàtues, en aquest ambient neoclàssic que està en l'entorn, en l'arquitectura, en les escultures, en el palauet i també en l'ornament floral. La jardineria també té una inspiració neoromàntica molt clara.
Bueno, doncs estàvem parlant dels Jardins de Montfort, és un dels llocs on farem parada en esta traca de barris, crec que hem recuperat la connexió, i allà, entre la verdor dels Jardins de Montfort, continua, i el tenim en efecte, Carles Coscollà. Carles, parlem si el barri d'Exposició devia el nom a aquelles exposicions de primers de segle, especialment la de 1909, aquella regional tan coneguda, no? Sí, correcte. Jo crec que sí, hauríem de fer una altra exposició per a veure si n'hi ha més wifi en el barri de l'exposició per a un futur. I bueno, llevada esta xicoteta crítica al barri de l'exposició, el barri de l'exposició és un barri ric, com també ho fou l'exposició regional. Vos conte breument. L'exposició regional és punt final i punt inicial. Què vol dir punt final? Vol dir el punt final d'una sèrie de reformes que València anava fent. València en pocs anys, en 40 anys, se va llevar la muralla. En pocs anys va fer les grans reformes de les grans avingudes, Gran Via, va fer la reforma de Fernando el Catòlico, és a dir, el que coneguem avui com l'Eixample de la ciutat. Va fer la reforma higienista, és a dir, va treure el cementeri fora, va fer la canalització d'aigües, etc. O sigui, va fer una quantitat de reformes que culminaren en el 1909. És a dir, la gran festa de final del segle XIX fou 1909 l'exposició regional de València. I què va passar en l'exposició regional? Que en vegada de fer només el que es coneix com una exposició folclorista, tradicionalista, és a dir, no, València va presentar als seus ciutadans, als valencians i valencianes, li va presentar el segle XX. Li va dir, mire, així teniu l'aviació, així teniu l'electricitat, així teniu el futbol, així teniu els espectacles, el cine, etc. És a dir, va fer una gran presentació, una gran fira en més de 2.000 expositors, que és el que després va constituir la vida dels valencians i valencianes del segle XX. És a dir, va arrencar i com veiem ara, no? I avió per primera vegada en l'esplanada del Palau de l'Exposició, i es varen quedar alguns edificis. Per exemple, el Palau de l'Exposició es va quedar construït en només 70 dies. És un palau fet rapidíssimament, però molts d'ells, el Palau de la Indústria, l'Umbracle, es van tindre que derruir, no? I per tant, és aquesta exposició que dona nom al barri. Evidentment, l'exposició de 1910 també va ser important, però no tant com la de 1909. Va ser punt final de la quantitat de reformes que havia fet la ciutat de València per a posar-se al dia, al posar els rellotges en hora en Europa de lo que era una ciutat moderna, i a partir de 1909 l'exposició va presentar totes les innovacions que anava a viure els valencians i valencianes en el segle XX. Proposada per l'Ateneu de València, proposada per Trenor, estrena de l'himne regional, que avui és l'himne de la Comunitat Valenciana, és l'himne de l'exposició, però això moltes voltes n'hi ha incoherències, no? L'himne, perquè realment s'està referint a la ciutat de València i a l'exposició, l'himne de la Comunitat Valenciana, no? Els teus peus, sultana, tots jardins s'estenen. Clar, els peus de la Comunitat Valenciana no s'estenen jardins, s'estenen als peus de l'exposició, als peus de la ciutat, no? Bueno, això és l'exposició que dona nom al barri. Però avui, que estava comentant és que tenim un barri en una sociologia molt diferent. Per què? Perquè el barri de l'exposició es crea fonamentalment als anys 60. És a dir, totes les vivendes, n'hi ha més vivendes construïdes entre l'any 60 i entre l'any 80 que entre el principi del segle XIX i avui. És a dir, en el barri de l'exposició. Són 7.000 persones les que viuen al barri i en una sociologia del que estàvem comentant molt característica. Per exemple, el 80% de la gent major de 18 anys té estudis superiors. Això no passa en cap altre lloc. També tenim que el 40% es dediquen a professions liberals com abogats, assegurances, metges en clínica privada. Estem així darrere, tenim la Quirón, per exemple, la plaça de la Legió Espanyola, en tenim la Pagoda, exemples de riquesa de la ciutat de València, no? I què més tenim? Tenim, per exemple, que és un barri molt vinculat a la dreta, molt vinculat a la dreta. El 80% de la població del barri va votar a partits de la dreta i menys d'un 20% a partits de l'esquerra. Si les eleccions municipals només hagueren comptat els vots del barri d'Exposició, de 33 regidors que té l'Ajuntament de València, 27 serien per a partits de la dreta, PP, Ciudadanos, Vox, i 6 només serien per a partits de l'esquerra en representació, Compromís, PSPB en aquest cas, no? En les últimes eleccions, Vox en este barri va treure el doble de vots que el Partit Socialista, o sea, i Ciudadanos el doble que Compromís, no? Estem en un barri molt, molt, molt característic, molt especial, i en unes circumstàncies, bueno, per exemple, immigració en el barri. Pues tenim menys de 100 immigrants asiàtics, menys de 100 immigrants africans d'una població de 7.000. Això en València no passa en cap altre barri, no? I per tant, bé, estem en
en este barri tan característic, tot el món l'estem situant, perquè ho hem comentat abans, és Avinguda Suècia, és Vivers, és l'Alameda i és Blasco Ibáñez, és a dir, tot el món que ha vist València pràcticament ha passat per aquests barris, i així tenim una de les altres característiques del barri, que és un barri universitari, perquè tenim el campus de Blasco Ibáñez. I el campus de Blasco Ibáñez comença en aquesta escultura que estem veient, Pàtria i Estudio, no? És una escultura curiosa, molts els coneguem però no saben la seva història. Vos la conto breument. La història d'aquesta escultura és el primer lladró, el lladró més gran que té la ciutat de València. No conscientment, sinó perquè va tindre que fer-se en els forns de la fàbrica de tavernes, que és lladró i que està feta de 80 peces, més de 80 peces de ceràmica constituïdes en si mateixes, totes cuinades en els anys 60 a la fàbrica del lladró. És d'un escultor que va ser un escultor que va crear, per exemple, una falla, l'única falla que es va cremar a Madrid. Una vegada van fer una falla a Madrid i es va cremar allà, doncs va ser també de Robert Roca, l'escultor d'aquesta Ateneas, que presidís l'inici del campus de Blasco Ibáñez. Avui en dia no és tota la Universitat de València. Sabem que la Universitat de València també està repartida entre el campus de Taronxers i el campus de Burjassot, però tenim també que encara queda la Facultat de Filologia, queda la Facultat de Medicina, queda la Facultat de Geografia i Història, i per tant, al voltant tenim totes aquestes llibreries, aquestes cafeteries, on s'ha cuinat molta part de la política valenciana. En aquestes cafeteries, al voltant de Misser Mascó, Avinguda Suècia, s'ha cuinat ahir, els estudiants de dret anaven ahir a fer les seues conspiracions i que finalment feien aquests equips que han governat tant la Comunitat Valenciana com la ciutat de València durant molts anys, no? I al voltant d'aquestes llibreries clàssiques, Tirant lo Blanc, per exemple, no? Bé, estem així enclavats en este barri de l'exposició, del Pla del Real, d'aquestes 7.000 persones que donen nom a este barri. Clar que sí, en aquells anys convulsos del tardofranquisme, 70s, 80, quantes reunions clandestines es van fer, en efecte, en els voltants d'aquestes facultats. I jo no sé si és... No coneixia que esta estàtua, este monument a Palaç Atenea estava fet en la fàbrica de lladró, també. Realment les curiositats que coneguem les traques de barri que dispara Carles. En el cas de les facultats més antigues que queden proper de Vivers, jo destacaria arquitectònicament la de Medicina, en aquesta cúpula tan fantàstica en la que jo des de ben menut em semblava que algun dia en algun d'aquests cantons allò era com Gotham, no? I apareixeria el Joker o apareixeria Batman en aquelles arquitectures tan característiques. Parlant d'arquitectura, i molt proper de Vivers, es troba la pagoda. Jo crec que seria d'alguna manera la quinta essència del barri. Arquitectònicament, mira, ahí estem veient-la, no? Arquitectura dels anys 60, 70, que ocupa un antic solar del Palau Ripalda i on realment, no sé si heu tingut ocasió, teniu algun conegut o algú que ha anat, o pot ser algú que està escoltant no és propietari d'un dels pisos en la pagoda. Poca broma, perquè deu ser del metre quadrat més car de València. Quina edificació tan especial, quina llàstima que s'enderrocara el Palau de la marquesa viuda de Ripalda, però vaja, és una fita arquitectònica de la ciutat, no? Totalment. Jo vos recomano que seguiu els fils que fa David Calvo en Twitter i que explica se diu la xapa del domingo, que feia fins a juliol va estar fent i espero que comenci ara, on explicava moltes curiositats de la pagoda. Seguiu-lo en Twitter i veureu el perquè d'aixes, que no és d'inspiració japonesa, però és una solució arquitectònica per al fet de fer un hexàgon, crec que és l'estructura. Bé, als peus de la pagoda tenim estos jardins de Montforte, com bé estaves explicant quan s'ha tallat la connexió, disculpeu per això, que estan aquests lleons que n'hi ha a la porta, que estàs explicant, que són les propostes que es van fer per al Congrés dels Diputats, estos lleons que tenim així, disculpeu, sí, són les propostes que es van fer per a estar presidint el Congrés dels Diputats. Quan els van rebre a Madrid, van dir, però si això són gossets, això no pot presidir, nosaltres no podem fer que aquestes siguin les escultures
que presidisquen el Congrés perquè no donen por, no imposen. I, per tant, les tenim així en el Jardí de Montforte i la proposta que varen fer en un moment donat. Avui sabem que el Congrés dels Diputats està presidit per dos llocs molt més grans que estan fets de l'acer dels canons de guerra. I això és el que posa en la llegenda, no?, del Congrés dels Diputats. No? Bé, els Jardins de Montforte, tot el món el coneix, però també s'ha de dir que és un espai molt nutrit, que s'hauria d'explicar, perquè són moltes parts, són molts jardins en un jardí. És a dir, el Jardí de Montforte té molts espais característics. Aquesta Rosaleda no estic jo ara, tenim la part més salvatge que està així darrere, tenim una part naturalista que està així a l'altre cantó, i per tant podem fer diverses visites d'estos jardins. Tenim part escultòrica, tenim la part botànica, i tenim també, que és l'escenari principal per a fer les fotos de les bodes, no?, i per a oficiar casaments, no?, en aquests xiprers i en aquestes oliveres que ens envolten. És molt xicotet, però conté dins molts jardins, entre ells la muntanyeta esta típica, no?, de que tots sabem. És un jardí que simbolitza tot el que estem contant, simbolitza ese poderío de la burgesia valenciana, simbolitza ese romanticisme i simbolitza ese estatus que és el que composa el barri de l'Exposició i aquestes 7.000 persones, no?, que viuen així. És un racó certament meravellós, un dels meus favorits, per no dir el favorit, no?, de la ciutat, del Cap i Casal. Una abraçada molt forta. Carles Coscolla, un plaer este recorregut per Jardins de Montforte i pel barri. Moltes gràcies, disculpeu el tall. No hi ha problema, no és cosa teua, coses del 5G. Una abraçada, Carles, una xicoteta pausa, tenim molt més a Comunitat Valenciana en directe.